Jo diria que aporta tres coses. Una, aquesta capacitat de poder-te identificar molt amb algunes de les informacions que es dona i, per tant, ser-ne un seguidor. Dos, un pensament de proximitat, és a dir, alguns aspectes nacionals són analitzats des de l'òptica local i això dona proximitat i també i dona complicitat. I una tercera, jo diria que és un element estructurant de la cohesió de la nostra ciutat. Jo continuo veient-li la mateixa sortida que té fins ara. Està molt bé saber el que passa a l'altra punta de món, però està molt bé també saber el que passa 3 carrers més avall de casa teva. Jo penso que si es tracta en qualitat i en professionalitat, jo penso que la informació local continua tenint un gran futur. L'Eix Diari ha aconseguit marcar, en certa manera, una mica el que és la informació local i comarcal en aquest cas. No només fem el diari nosaltres, sinó que tenim un feedback molt important que hi ha altres mitjans, els mitjans escrits o la televisió, que no poden tenir tan important com tenim nosaltres, i a més, nosaltres som un mitjà molt obert a l'opinió de tothom, de manera que tothom té cabuda dintre del nostre diari. Que existeixi una oferta de premsa local, d'informació pròxima al ciutadà, doncs penso que és vital i a més la gent la demanda, és a dir, el que no poden trobar en mitjans d'abast nacional, perquè en aquests moments aquests mitjans estan fent deixadesa d'aquesta informació local, doncs nosaltres cobrim aquest buit i penso que el cobrim bé. Llavors jo penso que és més aviat un tema cultural, no tant econòmic ni que els poders públics hagin posat diners, perquè no és cert que existeixi un mitjà propi, se'l senten seu. Això penso que això és la clau de tot.